perquè és una experiència única i és una experiència molt bonica, perquè la veritat és que treballar pel teu poble i per la teva gent és una cosa molt singular i que ho has de viure, no? El nostre treball és del dia a dia, intentar millorar la qualitat de vida de la gent i, per tant, tot el que siga per a millorar el poble és bona senyal. Bueno, nosaltres, quan vam entrar, teníem tres grans eixos, tres grans objectius que a hores d'ara estan pràcticament assolits. El primer era treballar en l'àmbit social, a hores d'ara hem multiplicat per 5 la plantilla de benestar social, hem reduït quasi a la meitat el que és l'atur que hi havia a l'inici respecte del que n'hi ha actualment i a poc se veu que la societat i les persones van millorant en la seva vida. El segon dels eixos serà la regeneració urbanística. Hem deixat de banda tots els espais que hi havia obsolets i que no pensàvem bons per al creixement sostenible del nostre municipi i hem capgirat aquest urbanisme per un urbanisme més sostenible en el qual estem recuperant el patrimoni artístic i arquitectònic i a més estem recuperant els espais, les vies públiques del municipi per a la gent. I el tercer dels grans eixos serà l'eix econòmic. Vam entrar en un deute de més de 4.100.000 euros, quasi el 96% del pressupost municipal, i a hores d'ara estem per baix del 1,5 milió, amb la qual cosa s'ha fet un gran esforç entre tots, sense demanar ni un sol préstec. S'han pagat tots els proveïdors i en aquests moments tenim ja les arques, podem dir que sanejades. Bueno, jo sempre dic que el record, el temps fica cada un al seu lloc. Nosaltres hem anat a poc, sabent on estàvem, els peus en terra, i sabent que no havíem d'estirar més el braç que la mànega. En aquest sentit, tots els projectes que han fet han sigut amb fons propis, sense demanar ni un sol euro als bancs, per tant, sense endeutar-nos a l'Ajuntament, i per tant, el que s'ha fet crec que ha sigut actuacions que han tendit a millorar la qualitat de vida dels ciutadans, i això és el més important que jo crec que cal destacar.